coordinació que força. La força no és tan important, la força, home, si estàs avui per ahí, tens que pegar-li, però... Practicar-ho. Claro. El pare d'una vida nosaltres ens ha ensenyat, però quan no ho practiquem... Ara pillar una que no... No tires tan fort, Manel, no tires tan fort. Mira, sempre està ple de canya. Agarra més. Veus? Va, enredat ahí, torna a tirar.